El pla de barris està enfocat bàsicament a invertir en barris que tenen un deute històric d'inversió. Són inversions que s'enfoquen a combatre les desigualtats. Estem parlant d'inversió tant en rehabilitació, reurbanització, però també en el que anomenem despesa corrent, no? En programes educatius, en programes de salut comunitària, en programes d'activació cultural enfocada a la cohesió social. Per tant, parlem de 50 milions en diferents tipus d'intervencions a vegades més petites en els diferents barris, que s'han fet conjuntament amb la ciutadania, amb veïns i entitats.